Som Montserrat Mania del Montserrat Roig a Sant Andreu de la Barca. Ens hem posat aquest nom perquè vosaltres ho heu votat, però també perquè ens ha semblat un nom apropiat, ja que el nom de Montserrat Mania se'ns va acudir perquè som alumnes del Montserrat Roig. Veiem molt oportú utilitzar la paraula mania com allò que ens agrada, a més de la sonoritat de les paraules Montserrat i Mania, les quals ambdues comencen per la lletra M. Aquest serà un canal dedicat a l'àmbit humanístic. Concretament, farem periodisme a l'institut. Farem reportatges, entrevistes a persones que han fet alguna cosa important, com per exemple guanyar un premi, etc. Parlarem de notícies de l'institut, com futurs projectes, concursos, informació sobre les lligues de pati com resultats, descobriments, si en fem, sortides, etc. Hem fet aquest vídeo de presentació perquè hi ha hagut gent que ens ha preguntat pel nom del canal, el que farem, i nosaltres volíem aclarar aquests dubtes. Esperem que us hagi agradat aquest vídeo.